estic amargada. I tot això que en comptes no són més que cànons socials rancits que m'importen un rave. Dones perdudes. Què? Ja són les 5 de la vesprada? Pensa-ho bé, és la teua última oportunitat. Està dient mentidera? Que tu no mentixes o què? Això és panxa cervesera. Estic fent alguna cosa, no ho veus? Ah, sí, què? Set.